La pandèmia del coronavirus està canviant els hàbits de consum de la ciutadania. Les persones busquen més seguretat en les seues compres i això ha produït un augment significatiu en les compres online, que està afectant en major o menor mesura als diferents comerços locals i de proximitat. Aquests canvis en els hàbits de consum de la ciutadania afecta directament a les empreses. Per tant, tenim davant una gran oportunitat per canviar el comportament ètic i socialment responsable de les empreses, que hauríem d'aprofitar, introduint en les nostres decisions de compra criteris responsables i sostenibles. La nostra capacitat per a canviar les decisions de les empreses és real, encara que limitada. Lògicament, les empreses tenen un gran poder de mercat, sobretot les més grans, sobre els consumidors, i resulta difícil evitar els consums de mercat, però hem de fer l'esforç, sobretot ara. Què podem fer la ciutadania per a contraposar el poder de mercat de les empreses? Podem utilitzar criteris de sostenibilitat en les nostres decisions de consum. Amb les nostres compres podem penalitzar a les empreses no responsables i, d'altra banda, premiar aquelles empreses que sí que són socialment responsables. Els nostres criteris de compra s'haurien de basar, primer, en reduir el consum comprant estrictament el que realment és necessari, el que realment necessitem, i aprofitar el que ja tenim. En cap cas hem de caure en el consumerisme o en el consumisme. En segon lloc, per a triar les empreses on fer les nostres compres, hem d'exigir conductes responsables i sostenibles, com puguen ser, per exemple, aquelles empreses que practiquen la igualtat de gènere, aquelles empreses que utilitzen el comerç just, empreses que estan incloses dins de la banca sostenible i de la banca ètica i social, empreses que no experimenten amb els animals, empreses que prenen mesures per a respectar el medi ambient i el planeta, empreses que utilitzen productes ecològics, o empreses que no utilitzen mà d'obra infantil o que exploten els seus treballadors des del punt de vista laboral, empreses que estan utilitzant els paraïsos fiscals i que practiquen l'evasió fiscal, o empreses que no estan pagant els impostos justos perquè estan fent evasió fiscal o elusió fiscal. Estos són alguns dels criteris que podríem o que hauríem d'utilitzar a l'hora de decidir les nostres compres, a l'hora de decidir amb quines empreses són amb les que volem treballar, de tot tipus, empreses financeres com són els bancs, com empreses no financeres on comprem els nostres productes habitualment. Busquem empreses que tinguen aquestes qualificacions o aquestes certificacions. Un criteri especialment important a considerar és el de l'ús de la nostra llengua. Comprar en empreses que accepten que puguem parlar en valencià sense cap tipus de discriminació o de tracte inapropiat. És també un aspecte que hauríem de potenciar i utilitzar a l'hora de fer les nostres compres. De la mateixa manera, un altre criteri que vull proposar-vos és potenciar el comerç local i de proximitat, perquè així part del consum que estem fent va a revertir en el nostre propi territori. El comerç, a més d'oferir un tracte personalitzat i professional, ofereix també més seguretats sanitàries en aquests moments i, per tant, és una variable que hauríem de tindre en compte a l'hora de decidir les nostres compres. Sols així podem aconseguir que les empreses canvien les seues pautes de conducta i comencen a considerar la sostenibilitat com un fi en si mateix. D'aquesta manera podem contribuir al canvi de model econòmic i productiu cap a la sostenibilitat. Aprofitem les èpoques on més es consumeix, com és l'època de Nadal o és l'estiu, per a començar a utilitzar aquest tipus de criteris. La força del consumidor està en el propi consum. Moltes gràcies per la vostra atenció.